Hola, bones. Gonzalo? Sí, Què tal, Gonzalo? Soc l'Evarist, el professor de pràctiques del carnet de conduir. encantat. Com ha anat el teòric? Bé. Vinga, doncs, som-hi. Comencem. Va, a veure. Primer el cinturó. Sí. Ajustem els retrovisors. Molt bé. Arrenqui. Tregui fre de mà. Ara sortim. Fiqui primera. Fiqui segona. Molt bé. Incorporis aquí a la dreta en quan pugui. Què, nerviós? Una mica, sí. No es preocupi, no cal estar nerviós. Miri, ara apropis una mica així a la dreta, així a la vorera, una mica més. Cedim el pas a la senyora. Molt bé, apropis una mica més. Festa fotre, vella! No Però em què miri fa? pas a mi, ha de mirar sempre cap a la carretera. Aparqui aquí amb bateria, quan pugui. Val, Apagui el motor. d'acord. Res, uns clínex, un pot de corega, 20 euros. Puta merda! Però què està fent Encengui el motor. Marxa enrere. Amb compte, ha de mirar sempre el retrovisor per si ve algú. Sí. Vinga, som-hi. Una mica, sortim, poquet a poquet. Molt bé. Ara cap endavant. Fiqui primera, fiqui segona. Molt bé. Pari aquí un moment. Serà un minut. I no apagui el motor. Però... Tots els diners, me cago en la puta! Hòstia puta, els diners, ja! Fica's a la bossa! Que no es mogui ningú, que pelo! Hòstia, que estic molt mort! Reprenem la marxa. No va bé aquest cotxe! Aquest cotxe no va! Gonzalo, tregui el fre de mà, sisplau. Sí. Així, molt bé. No passa res. Corri tant com pugui. Ens persegueix la policia! No miri cap enrere. Ha de mirar sempre al davant. No freni el següent semàfor. Però si està vermell! Anis, vostè no freni. Ara, ràpid, tiri cap a aquest carreró. Freni, apagui el motor. Va, ajupis. Ràpid, ajupis. Una mica més. Perfecte. Molt bé. Ho està fent molt bé, Gonzalo? Ho està fent molt bé. Posis això. I quan s'ho hagi posat, sortim del carreró, d'acord? D'acord. Som-hi. D'acord. Renqui. Molt bé. Som-hi, cap enrere. Un moment. Molt ben anticipada aquesta. Molt bé. Vinga, som-hi cap endavant. Fiqui primera, fiqui segona. Merda, la policia! Acceleri! La policia? L'he tocat! Molt bé, Gonzalo, ja està. Ja estem acabant la classe. Recordi que la propera classe és demà a les 5. Jo a les 5 no sé si podré, que surto a les 7 de treballar. No, a les 5 del matí. Llavors sí que puc. Quedem a l'embarcador abandonat. I recordi, no em truqui. Jo el localitzaré. Però on va? Merda, la policia un altre cop! Me cago en la puta!